Per què estem avui aquí? Avui estem aquí per aprovar, i per això donarem el nostre recolzament, a la modificació del present projecte de llei. Per què? Per tres punts bàsics. El primer és perquè, malauradament, la pandèmia, a hores d'ara, encara està amb nosaltres. No deixarem de donar recolzament als ciutadans d'aquest país. Tant de bo no haguéssim d'estar avui aquí, però la realitat és la que és. Cal continuar donant mecanismes legals per minvar els impactes econòmics. El segon motiu és perquè cal adoptar i millorar la llei. Com es farà? Mitjançant tres mesures. Primer, que per decret el govern pugui augmentar, tal com ha dit el senyor ministre, el nombre màxim de persones afectades per l'ERTO. En segon lloc, que per decret el govern pugui fer la prolongació automàtica de les suspensions o reduccions laborals. La tercera mesura és que per decret es puguin establir excepcions a la presentació de documentació i reduir així la burocràcia. El tercer motiu, molt important, és perquè cal aprovar un crèdit extraordinari i un suplement de crèdit. Per què? Per poder fer front a les despeses derivades i futures d'aquest maleït Covid-19. Entenem que sí que cal aprovar crèdits suplementaris per ajudar els nostres ciutadans. No deixarem d'estar aquí i de modificar el que calgui i d'aprovar les mesures econòmiques que facin falta per tal d'ajudar al teixit empresarial d'aquest país. Si són d'aquí un mes, esperem que no, però si són necessàries, així ho farem. Per tot el exposat, els grups parlamentaris de la majoria donarem suport al present projecte de llei presentat pel govern, perquè el nostre criteri és una eina necessària per tal de continuar en la lluita i ajudant de debò, de manera estreta, amb el govern, a tots els ciutadans d'aquest país. Moltes gràcies, senyora síndica.